tic-tac, ja el pròxim sona. Tic-tac, tic-tac, ja surto. Hola! Hola! Ja torno a ser aquí! Ai, hola, Marc! Hola, Joan! Ui, com ha crescut la Berta! Estic tan content, entusiasmat, radiant, eufòric, feliç i molt, molt emocionat de tornar-vos a veure. Estic tan impressionat que tinc la pell de gallina. I és que jo pensava, t'imagines que vas allà, els muntes tot aquell tinglado a la façana de l'Ajuntament? Que aquí hi ha gent que es passa un mes sense veure el sol, perquè els taco la finestra. I després, tururup, nonis...